Aquí som, Manu, amb tu, supercontent d'un altre divendres vespre a Canal 4 Televisió. No podríem començar d'una millor manera perquè la veritat que disfrutar del ball de bot, dels boleros mallorquins i de lo nostre, jo sabeu que m'ha tornat loco. M'encanta. I tenim amb nosaltres bons amics. Primer, xerrarem amb el Preci, ja sabeu, estem de diplomàcia, de jerarquia, que és en Xisco Bausà, el president del grup Güell, que com cada setmana està aquí amb nosaltres. Així que, Xisco, molt bon vespre. Bon vespre. Què tal, com estàs? Avui doncs de les nostres tradicions, la nostra cultura, perquè el Güell també és cultura. És el que sempre xerram, no? És a dir, el que és el grup Güell, així com encara hi ha gent que pensa en el que és la marxa del Güell Llucapeu, que diguem que és la Niña Bonita, que és algo que és molt important, però que abarca moltíssim més. Sí, a més, Oriol, el grup d'Oriol i de Belén ja han actuat enguany dues vegades amb nosaltres, van venir a trobar de gent gran a Lluc, van venir a trobar de música i ja xerram per l'any que ve. Molt bé. Bé, és que ja estan preparant, tancant projectes que tenim d'aquí ara en el 2026. Exactament, sempre començant un any antes, per no arribar tard. Per no arribar tard. I tu, jo t'he dit una cosa, a mi m'encanta el ball mallorquí, les nostres tradicions. M'encanta. Na Belén Càliz, ara mateix, que serà qui mos contarà amb el meu bon amic Oriol, un poquet, varen disfrutar moltíssim en aquella diada que se va fer a la Porta 5 de Son Moix, de l'estadi del Mallorca, i m'ha pareixer una iniciativa de tenir en aquells grups tan nostres boníssima, no? De mallorquinitat. És que hem de potenciar la nostra. La nostra és la nostra essència. Si perdem el nostre camí, anem despistats. Belén, Oriol, amics meus, benvinguts a Canal 4, benvinguts en aquest espai, això i allò, i nosaltres, com sempre, encantats, com bé sabeu, de comptar amb la vostra col·laboració. Mil gràcies per la convidada. Gràcies a vosaltres. Bé, ara hem disfrutat, hauríem de saludar primer en els que han participat en aquesta presentació del programa que m'ha encantat, per favor. Imprescindible. Avui hem vingut en Salvador i na Yesènia, una molt petita part que representa els gairebé 40 balladors que tenim enguany ballant a la nostra agrupació, i en Marc és un dels flabiolers sortits de la nostra cantera, abans xerraves de cantera, i de nosaltres també estem fent classes de flabiol i tamborino a Badies, amb l'agrupació Ben Sonat, perquè el ball i la música van lligats, i així ens agrada molt més poder sonar com avui, sonar en directe, o com vàrem fer a la convidada d'en Xisco del grup Güell al Camp del Mallorca, poder sonar en directe i fer ballar els nostres balladors, no hi ha res més gran. Han xerrat, Belén, amb altra gent relacionada amb el que és la cultura mallorquina, amb el ball de bot i de més, perquè jo estava preocupat perquè dic, les noves generacions no ho sé jo. I altra gent m'ha dit que no passem pena en l'aspecte de que la cosa va bé, és a dir, hi ha la jovenea que s'apunta i que s'anima a participar amb el tema folclòric nostre i de més. Darrerament, sí, darrerament, aquests darrers anys, els joves ho estan valorant molt i ho disfruten. És vera que ara hi ha moltíssimes ballades a la plaça, que no són mostres d'anar vestit, sinó de ballar vestit de carrer, i ha agafat molta força, i això ha fet que molt d'infants, molt de joves vagin en aquestes ballades, disfrutin, i això, bueno, és una roda. Disfruten, s'apunten després de classe, s'apunten a classe, després feim mostres, i a poc va creixent. I se fa pinya, no? T'he de dir una cosa, has dit en Marc sonador, però en Marc també balla. O sigui, en Marc és un d'aquests que va començar petit, ballant, després sonant, o sigui que en nosaltres, la gent que balla, molts d'ells també sonen, molts dels que sonen també ballen, nosaltres som com una petita gran família. Que bé. Sí, que fem, bueno, cadascú creix així com vol. Conta-mos un poquet, ben bé cultura, per diferenciar de tal, conta-mos com neix i quin projecte té. Bé, nosaltres vàrem començar com a ben ballat. Nosaltres vàrem començar, volíem que la gent de la nostra zona, que nosaltres som de la Marina de Llucmajor, tot el que són les urbanitzacions, poguessin tenir un lloc on aprendre ball de bot i poder ballar. No hi havia res,
i volíem donar aquest espai a la gent d'allà. I varen començar amb el ball de bot, ben ballat. I a poc vàrem veure que vàrem anar cresquent a poc. És vera que abans de ben sonat i altres coses vàrem muntar una batucada que se deia ben tronat, ara mateix no funciona, però, bueno, va morir la batucada i va néixer tot el que era el grup de sonadors, xeremies, flabiolers, i va néixer ben sonat. I lligat a tot això, clar, tot això necessita tota una vestimenta, doncs també duim un poc ben vestir, que és un poc mirar de vestir bé i de que els sonadors i els balladors cuidin la seva vestimenta, que han de dur diferents tipus de vestimenta que existeixen, cuidam una mica això. És difícil perquè, primer de tot, no és barato, i després hi ha molta desinformació, però nosaltres anem fent en tot l'amor del món tot el que podem. Me pareix interessantíssim. Antes ho estàvem xerrant, antes d'entrar en el programa, que, és a dir, el que és la roba de la pagesia, dels balladors, de tal, jo conec només un poquet i és un ventall gros, perquè hi havia... I molt interessant. És molt interessant. Sí. Home, té la seva lògica, si ho penses un poc. Avui en dia nosaltres no ens vestim igual per anar a fer feina que per anar un diumenge a una festa o per anar a unes noces. I abans era exactament igual. La gent per anar a fer feina vestien d'una manera i per anar el diumenge a missa vestien d'una altra manera, i també depenia de l'estament social. És a dir, la gent més rural, amb menys recursos, doncs vestien teles més pobres o més barates, i la gent més rica, els amos, els senyors de les possessions, doncs sí que tenien més recursos per adquirir més teles que eren més difícils d'adquirir. Les sedes, indianes, i clar, això també determinava el tipus de vestimenta. I avui en dia també és així. O sigui que és igual que avui en dia, però aplicat en el segle XVIII, al segle XIX, en aquell temps. Compteu amb el nostre recolzament en l'aspecte que sé que no és fàcil. No. És a dir, perquè vosaltres sabeu, jo, en el meu fill gran, en Juan, amic de na Mariona, per comprar-li la robeta, va ser una història. És que no és fàcil, això. No és fàcil. I ens interessa molt recolzar el nostre i aquesta iniciativa. Conta'm-nos, com decidiu el que vosaltres proposareu o recolzareu, sempre entenc jo, dins el que és l'identitat balear? A nivell de vestimenta te refereixes? Tant de vestimenta com tots els projectes que feis. Com ho decidim? Bueno, nosaltres Oriol. un poc ens deixem dur de... Ens venen propostes i així com venen propostes anem valorant i anem decidint. Sí, intentem ser originals. És a dir, sí que és vera que quan sonàvem els instruments tradicionals anem a cercar aquelles partitures recuperades per gent com en Toni Rubio, que va fer una feinada en el seu moment, i que són partitures que són clàssics i que estan vives i que són el que amb aquests tipus d'instruments pots fer. Sí que és vera que les mostres que també tirem de música enllaunada intentem ser originals. Què vol dir això? Intentant tirar de grups com les Pitxorines, que tenen un repertori fantàstic i molt cuidat i que tenen cançons que se poden ballar, grups com Marala en el seu moment, que també tenen cançons que moltes vegades són versions de música tradicional, no sempre té per què ser música mallorquina, perquè els passos de jota, per exemple, a Aragó, al País Valencià, també, o a Menorca, també s'empleen. Per tant, intentem sortir una miqueta de l'estàndard en el moment en què no fem servir música en directe, sinó que tirem de música enllaunada. M'agrada molt, quan xerrant de la música, sí, lata, enllaunada, com vosaltres ho deis, quan m'has dit de les Pitxorines, no és així? És que... Fan molt bé, no? Aquest és un altre dels projectes que sempre... Els haurem de convidar, Oriol. I de? Que ho sàpis. És un dels projectes que sempre ens ha agradat molt. O sigui, el fonament és fomentar la cultura popular en general. Però a la vegada hi ha molt de grups que comencen i que ara per ventura és un poquet més senzill, però grups al seu moment com Roada, m'encanta, que ja fa una pila d'anys que... Roada m'encanta. Sí, i ja tenen molt de rodatge,
però un dels primers llocs on varen sonar va ser a la nostra plaça Abadies, perquè vam apostar per ells. Els sonadors sonats, pràcticament sortint de la pandèmia, lots de 16, de 7, de 8 anys els vàrem dur a Abadies perquè sonassin. I ens agrada donar oportunitats a gent que comença, perquè nosaltres en el seu moment també vam començar pràcticament sense res, amb el suport de l'Escola d'Abadies, i si no tens aquella persona, aquell grup, aquella cosa que te permeti tenir aquell suport, aquella empenta per continuar, és molt difícil, és molt difícil. I per això intentem que allò que a nosaltres ens va costar, que la gent que està començant, ajudar-los dintre de les nostres possibilitats, clar. En el que me dius, ara gent que mos està veient, tal vegada se puguin posar en contacte amb vosaltres si volen recolzar i participar en les iniciatives en les que vosaltres esteu ficats. Amb el tema de la cultura balear, sempre com a bandera, no és així? Sí. Nosaltres sempre estem oberts i qualsevol idea, sempre que sigui fomentar la cultura i promoure la cultura d'aquí, nosaltres estem molt oberts a qualsevol idea. De fet, és per això que des de fa un parell de mesos ens entenem molt bé amb en Xisco i el grup Güell, perquè també gent que estira proactivament i fa moltíssimes coses i sempre que pot pensa en Vall de Bot, pensa en cultura popular, pensa en els joves, ara ho xerràvem abans d'entrar. Superimportant que dintre de les possibilitats de cadascú i del recolzament que pot aconseguir cadascú de nosaltres com a grup o ells com a associació, de les entitats, perquè al final és un imprescindible que les entitats públiques donin una mà. S'impliquin, sí. Sí, és que si no és impossible. És a dir, la Belén ho ha dit, vestir-se costa molt de dobbers i no tothom té els dobbers per invertir en un vestit de dalt a baix. Nosaltres això ho subvencionem, però subvencionem perquè tenim un suport de l'Ajuntament de Llucmajor, del Consell de Mallorca, etc. De la Federació. De la Federació de Música i Ball, que el que fas tens un petit ingrés econòmic que permet invertir-lo dins la pròpia agrupació. Els instruments, fer classes de flabiol i tamborino, no pot arribar un nin, tenim nins de 4 o 5 anys que venen i no els pots dir t'has de gastar 300 euros en un flabiol. Directament, perquè ja ho tires enrere tot. Això va ser un hàndicap per nosaltres. De fet, nosaltres volíem començar les classes abans, però no podíem, perquè per començar classes necessitàvem instruments i els instruments valen molt de dobbers i no necessites un instrument, necessites molt de flaviols per poder deixar, necessites tamborinos i, bueno, vàrem haver de fer un pot de calaix i... Per pôr a fronteró de qualcuna manera. Però val la pena, perquè en el final no és un gasto, és una inversió. És una inversió. És una inversió. És una inversió en cultura i el que aprenen els alumnes que venen a sonar o a ballar és que això s'ha de valorar. Això és per sempre, això queda per sempre. És que s'ha de valorar. Quins projectes o iniciatives vos agradaria poder posar en marxa? No és que ho aneu a posar en marxa, però que dius, mos agradaria això o mos agradaria això altre? Projectes. Alguna iniciativa que dius, estaria bé això. Oriol, que jo sé que tu en tema d'iniciatives, i a part jo t'he donat les gràcies antes personalment, perquè quan te fiques alguna dins el cap és per algo sa i bo per tots, i contem-nos alguna iniciativa. Bé, ara dins les classes d'instruments, sí o sí, necessitam començar a tenir més xeremies. No pot ser que el xeremier de ben sonat sigui jo. Necessitem... Però clar, tornem a lo mateix. Per poder tenir xeremies necessitem al manco unes xeremies més per poder ensenyar a qui vingui. De fet, en Marc, que l'heu vist sonar aquí el flabiol, ja comença a sonar unes xeremies, també perquè hem aconseguit unes xeremies a través d'un altre dels nostres professors, d'en Miquel Àngel. En Miquel Àngel. En Miquel Àngel tu el coneixes bé, i el Miquel Àngel és el nostre professor de flabiol, i na Patrícia és la nostra professora de Vall de Bot. Ja anem a reconèixer, perquè clar, aquí estem nosaltres. Aquí estem nosaltres, però hi ha molta gent que fa feina, sí. Hi ha molta gent que fa feina i les classes surten no per nosaltres dos, ni pels que formem la Junta Directiva de Ben Bé Cultura, sinó surten perquè na Patrícia tots els divendres està allà, tots els dissabtes se prepara les classes, que l'altre dia ho deia, en Miquel Àngel fa també... És la feina fosca, Oriol, que no sabeu, que ho xerràvem antes en Belén. I per això, a nivell de projectes, doncs sí o sí,
formar xeremiers, imprescindible per poder fer gran la colla, que si no és que jo me mengen. Anem a sonar per Sant Antoni i Abadies i hi ha 15 flaviols i jo no me sent. Per tant, necessitem més xeremies per incrementar el volum. I a partir d'aquí es tracta d'anar fent. No tenim uns projectes molt concrets, però sí que és important el sobreviure. Vivim en una zona on no és fàcil estirar d'una activitat així i tenir de forma sostinguda, fa 9 anys que estem fent feina, Fixa't. que en els darrers 9 anys puguem dir que tenim de forma sostinguda més de 30 balladors, balladores, És una passada. Té mèrit. fantàstic, és Té fantàstic. mèrit perquè estan xerrant d'urbanitzacions, de la Marina, no el mateix que a Pobla, No el i mateix. no té res a veure. No, per això té molt de mèrit. Però el que tu me dius de Serí, com veus ben bé d'aquí un parell d'anys el projecte? Ho suram, la cosa pot anar endavant? Nosaltres sempre volem que la cosa cresqui. I a mi el que més m'agrada, i això no ho he dit mai, però a mi el que més m'agrada és veure els infants que han vingut a classe amb nosaltres i que venen a classe amb nosaltres, que creixen fora de nosaltres i que van a altres bandes, van a ballades i creixen. Això és com... t'omple. Els infants que saps que han vingut a nosaltres des de petits a ballar, ara ja són joves, ballen amb nosaltres, venen a les mostres, però també van a altres bandes i dius, ostres, que bé, com creixen i com donen... Evolucionen, sí. Com evolucionen, sí. I després, per nosaltres, des que varen començar quasi, un dels nostres projectes estrella era aconseguir fer una mostra de ball de bot, perquè sempre havien d'anar a les mostres de ball de bot al poble. I, clar, el municipi de Llucmajor és molt gros, i allà on nosaltres feim les classes no se feien mostres de ball de bot. I nosaltres el que volíem era fer una mostra de ball de bot allà, però que venguessin totes les agrupacions de Llucmajor. O sigui, no només nosaltres, totes les agrupacions de Llucmajor. Un dia de germanor, per dir-ho d'alguna manera. És un dia de mostra de que venen tots, també convidam els geganters, també convidam els xeremies de Llucmajor i de Serenal, i fem com una festa de la cultura de tot el municipi, allà. Ja fa molt d'anys que ho fem. És vera que el darrer any el que hem fet ha estat donar-li una volta en aquesta festa i fer-la d'una altra manera més participativa, però és un poc el nostre projecte estrella de cada any. De fet, la Patricia ja està muntant coreos per el dia que fem aquesta mostra, que sempre és per primavera. Sempre intentant que sigui per primavera, quan ve el bon temps. I de mos ho feia saber perquè li donarem bona difusió aquí al grup 4. Oriol, Belén, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Jo avui mateix ho xerrava amb en Xisco de que l'equip, lo important que és, perquè veiem les cares, però aquí tots, i la feina fosca que dèiem, no és així? Hombre, que dius, tu m'ho deies, dius, la gent se pensa que fas Ràdio Murta, fas 1 hora i mitja de feina cada dia. Jo dic sempre, fer la paella és molt bona de fer, però és difícil. Així és. I el principal és tenir equipo i que tinguin també les associacions que poden moure gent, és apoyar la nostra cultura, apoyar aquesta gent que fa feina, perquè el que volen ells, crec, és ballar davant la gent. Clar. És la guapa, perquè si tu prens música i no pots tocar davant la gent, això. I aposta a Güell, que com dèiem també és cultura, començàvem a fer aquestes activitats, ara farem la pujada del castell i també hi haurà ball mallorquí, com és lògic, i anem fent coses. Això i allò, amb en Xisco Bausà del Grup Güell i els nostres convidats, na Belén i n'Oriol, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, a Canal 4 Televisió. M'encanta aquesta secció d'Això i allò. Ara farem una rialla amb el meu tocayo, amb el super tiktoker Manu Fernández, Manu i la mama en el show de los Manus.